voldria començar dient que jo no sóc ni sociòleg, ni historiador, ni politòleg, ni antropòleg. Afortunadament pel món així en general i pels contribuents no em dedico a la gestió, al món de la gestió en l'administració pública, seria molt perillós. Deia que no sóc ni sociòleg, ni historiador, ni politòleg, tot i que la meva recerca, que se centra en els estudis literaris i la crítica cultural, veu en bona part de totes aquestes fonts. I dic això perquè no sé fins a quin punt el que us explicaré avui us podrà ser d'alguna utilitat, però en qualsevol cas jo crec que és important disposar i preservar d'espais intel·lectuals de no aplicabilitat, de simple especulació, els productes dels quals més endavant ja s'aniran infiltrant en els nostres discursos i les nostres pràctiques a través d'un procés de metabolisme. També ho dic perquè venint d'un àmbit acadèmic més aviat especulatiu, tot això de la gestió sona una mica estrany. Al cap i a la fi la gestió no és una cosa neutra, i menys quan es tracta d'un concepte tan complex però també tan relliscós com el de diversitat. En qualsevol cas, avui us vull explicar una sola idea. Espero que no sigui gaire confusa, és allò de tens poques idees però confuses, espero que aquesta no sigui gaire confusa. I el que voldria fer és teixir un discurs al voltant de tres conceptes, que són diversitat, pluralitat i subordinació, en relació a la construcció de les identitats nacionals, en relació també a la creixent complexitat de les nostres societats i els avatars de la cultura i la societat catalanes en el postfranquisme. D'entrada, quan parlem de diversitat, també estem parlant d'identitat. I per tant estem parlant també de les representacions d'aquestes identitats. I això és inseparable de les relacions de poder, que són relacions de dominació i de subordinació. El que us vull explicar és en el context de la cultura catalana dels últims 30 anys. I és important parlar d'aquests últims 30 anys perquè és el període en què ha tingut lloc la més important intervenció política en el que anomenen la construcció nacional, és l'època de l'autonomia, i és el període que anomenem el període de la normalització cultural. Paradoxalment, aquest període de la normalització cultural ha estat al mateix temps l'inaugurador d'una gran crisi, una crisi que jo anomeno una crisi de models culturals en àmbits diversos. Seria una crisi triple en què entren en crisi els discursos de legitimació de la mateixa cultura catalana, sobretot a través dels processos de mercantilització de la cultura, que són molt intensos a Catalunya. En segon lloc, és una crisi dels mecanismes de producció de valor dels productes culturals, el que en altres contextos s'anomenaria canonització. I finalment, i aquest és l'àmbit on em vull centrar avui, és una crisi dels discursos identitaris i també una crisi de representació de la mateixa societat catalana. Ara us ho explicaré una mica més de detall. Aquesta crisi complexa dels discursos identitaris i de la representació de les identitats, jo l'anomeno una crisi d'identificació. En l'àmbit de les identitats, el procés de normalització seria una estratègia per redefinir els discursos sobre la identitat catalana, presentant-los alhora com a legítim, presentant la identitat catalana com a legítima i discursivament neutra.
i sense causar un conflicte amb Espanya. Aquest és el sudoku que durant els anys 80 i 90 s'ha intentat quadrar. I això, com deia, ha tingut unes profundes conseqüències pels discursos i les representacions de la identitat catalana. D'una banda, si alguna cosa caracteritza els discursos de la identitat catalana en els anys 80 i 90 és que la pregunta qui és català i què és ser català deixa de tenir resposta. Això és en bona part conseqüència de la definició hegemònica que entra en circulació durant els anys 70 i 80 de què és ser català, que és, com ja sabeu, és català qui viu i treballa a Catalunya. Aquesta definició és molt bonica, és molt inclusiva, inclou absolutament a tothom que viu a Catalunya, però té un problema important, i és que redueix la catalanitat a la residència. I a més, té un altre efecte important, i és que és una definició fins a cert punt kafkiana, primer perquè interpel·la de manera molt forta algú que ve de fora, tu vius a Catalunya, per tant tu ets català, però no li diu, i aquí és on intervé l'element kafkià, no li diu què ha de fer perquè el reconeguin com a català. Perquè com tothom que ha estat en un país estranger o ha entrat a formar part d'un grup sap, un es pot identificar amb un grup, però per formar part d'un grup també t'han de reconèixer com a membre d'aquell grup. Doncs el que no diu aquesta definició és què s'ha de fer per obtenir el reconeixement com a català. Aleshores, en realitat, segons aquesta definició, un català és un espanyol que viu a Catalunya, que és la definició purament, és el que diu la Constitució espanyola. I com deia, l'entrada en circulació d'aquesta definició ha curtcircuitat els discursos sobre la identitat catalana. D'altra banda, com deia abans, hi ha hagut una mena de crisi de la representació, de les representacions de la societat catalana, que és molt peculiar i que afecta sobretot fenòmens tan importants com la immigració, en aquest cas la immigració d'origen espanyol. Ara us explicaré algunes coses sobre la història de la immigració perquè us adoneu de la densitat i de les dimensions del fenomen migratori a Catalunya, però per explicar breument de què parlo quan parlo d'una crisi de representació, diré que les novel·les, els productes culturals, les pel·lícules, els textos en general, on es representi en català l'experiència migratòria són poquíssimes, podríem comptar amb pocs, segurament amb els dits de dues mans. Estem parlant d'un fenomen massiu que no s'ha reflectit en el món de la representació i això és molt peculiar. Si féssim ús de terminologia psicoanalítica, diríem que estem davant d'un trauma no simbolitzat. I esmento això perquè acabaré amb aquesta idea. Aleshores tenim un fenomen d'invisibilització d'un fenomen tan important com el de la immigració, però que en realitat també afecta altres àmbits de la producció cultural catalana. I aquí intervé una altra vegada el concepte de subordinació. La societat catalana, precisament perquè està subordinada, perquè està en posició dominada, no disposa dels recursos per representar-se en aspectes fonamentals. I aquí intervé el mercat cultural, que està dominat per la indústria cultural espanyola, i a les característiques de la llengua catalana, que en alguns aspectes no disposava de suficients recursos expressius, o també hi ha determinades ideologies que impedeixen l'accés a la representació de determinats fenòmens. Llavors, centrem-nos breument en les conseqüències d'aquesta crisi dels discursos identitaris i en les seves arrels.
Com us deia, d'una banda, a la societat catalana hi ha hagut un fenomen d'invisibilitat cultural de la immigració, sobretot espanyola, però d'altra banda, i paradoxalment, la història migratòria de Catalunya és riquíssima i densíssima. I deixeu-me donar-vos algunes dades que potser no coneixeu. Aquestes dades les explica molt bé una demògrafa que es diu Anna Cabré, que té un llibre que es diu El sistema català de reproducció, on explica com, de fet, la societat catalana ha creat el seu propi sistema de reproducció social en el qual es compensa una molt baixa natalitat, una natalitat que baixa molt aviat, es compensa amb la incorporació de persones immigrades a la societat. I que això té unes característiques estructurals. Llavors, Anna Cabré dona algunes dades. Diu que, en els seus càlculs, diu que sense migracions, actualment Catalunya només tindria 2,5 milions d'habitants i que, per tant, seria econòmicament bastant feble. Quan parlem d'immigració acostumem a parlar dels anys 50, 60, 70 i més actualment, però resulta que l'any 30, el 27% de la població catalana havia nascut fora de Catalunya. Durant el segle XIX, el creixement de la població catalana era d'un 99%, si no m'equivoco. I això jo dubto que sigui atribuïble només al creixement vegetatiu, és a dir, la diferència entre naixements i morts. Cabré diu que la societat catalana als anys 30, ja als anys 30, tenia més immigració que l'Argentina, en termes relatius. És a dir, la societat que considerem com la societat paradigmàtica de societat migratòria, l'Argentina, doncs resulta que Catalunya tenia més immigració que l'Argentina. Fins al punt que a finals del segle XX el 75% de la població tenia origen immigrant. I això és, prenent com a base algú, és a dir, només el 25% de la població catalana té els 4 avis nascuts a Catalunya. Si vas més generacions enrere és una proporció encara més petita. És un fenomen encara més antic. Com diu Daniele Conversi, que segurament tots coneixeu perquè ha treballat a Catalunya i al País Basc, al segle XVII el 20% dels homes venien de França, d'Occitània i de França. La paraula xarnego, de fet, la coneixeu, no? La paraula xarnego, que originalment és una paraula castellana, segons Coromines, que ve de la paraula castellana lucharniego, que és un gos coniller, un gos sense raça. Al segle XVIII passa a significar algú que és mig català, mig francès. Llavors als anys 30 es converteix en immigrant murcià i més endavant als anys 70 passa a significar dues coses, passa a significar hortera i passa a significar castellanoparlant. Per tant, tenim una història migratòria llarguíssima que no s'ha incorporat en els discursos i en les representacions. I això és un problema. Jo crec que això és un efecte de la subordinació en què es troba la cultura catalana. I és que, evidentment, en un context de nació sense estat, sense els mecanismes i recursos per la construcció i la legitimació de la pròpia identitat, els discursos sobre la diversitat i la immigració es converteixen en espais de resistència i confrontació. Però també, i aquí estic arribant a la idea principal que us vull transmetre, però també fan possibles noves possibilitats crítiques i d'acció política. I és que aquesta crisi dels discursos identitaris i aquesta crisi de les representacions també obre la possibilitat de reformular els discursos sobre les identitats nacionals. No d'una manera inclusiva, i ara explicaré per què, sinó de manera més complexa. Perquè es tractaria de transformar els relats de la identitat nacional
per fer uns relats que incorporin l'immigrant i la immigració no com un altre estrany, amenaçador, que posa en perill un altre estrany a la mateixa emergència de la nació, que posa en perill la supervivència i la continuïtat de la nació, sinó com un element consubstancial a aquesta mateixa emergència de la nació. Això voldria dir que tots tenim una història migratòria, almenys en el cas català. És a dir, i ara formulo més precisament la meva idea, es tractaria de passar d'un relat centrat en un origen ple, és a dir, jo soc català des de fa 13 generacions, no és el cas, jo no em dic Fernández per casualitat. Aquesta idea que el teu origen està ple i el relat està centrat al voltant d'aquest origen, es tractaria de passar d'això a un relat descentrat sobre un origen buit. És a dir, on no hi hagi origen, o si ho preferiu, on l'origen sigui irrellevant, perquè el que compta és el projecte de futur. I aquí és on intervé el concepte de pluralitat, que al cap i a la fi es troba a l'arrel de la mateixa noció de democràcia. I potser també podríem afegir la paraula complexitat de les nostres mateixes societats i la paraula multiplicitat de les nostres pròpies subjectivitats. També en aquest àmbit, com a conseqüència d'això, podríem parlar del paper de la llengua, que no deixa de ser allò que estructura la vida pública, el llenguatge és la base del lligam social. Doncs les nostres llengües, llengües subordinades, llengües minoritzades, tenen l'oportunitat de ser forjadores d'aquestes noves identitats una mica més rares, aquestes identitats sense centre. I aquí és on en Catalunya estem parlant del català com a llengua comuna, no només com a llengua pròpia, sinó també com a llengua comuna, estructuradora de la vida pública i generadora d'una identitat complexa, plural i compartida al mateix temps. Dos apunts per acabar. Això, tot el que estic dient, té tres conseqüències. La primera, potser hauríem de deixar de parlar d'identitats per començar a parlar d'identificació. La identitat, la connotació de la paraula identitat és que és un objecte, és una cosa estable, però en realitat és el resultat d'un procés, és un procés d'identificació. I la identificació és per definició mòbil i inestable. Existeix perquè hi ha alguna cosa buida al centre que la nostra pròpia dinàmica com a subjectes ens porta a omplir, a intentar omplir. Però sempre està en constant lliscament i moviment. Per tant, és una qüestió completament dinàmica. La segona, potser hauríem de deixar de parlar d'integració, que és ha estat fins ara el principal punt discursiu en la discussió de la diversitat, almenys a Catalunya, i potser parlar d'incorporació, que és un terme que posa el cos al mateix centre, i potser parlar també d'adopció, sobretot pel que fa a la llengua. Aquesta qüestió de la integració és important. Com diu Najat El Hashmi, que és una escriptora catalana nascuda al Marroc, una gran escriptora, el seu primer llibre és un llibre autobiogràfic que es diu Jo també soc catalana, i en aquest llibre en un determinat moment diu: quan algú et demana que t'integris, en realitat t'està demanant que et desintegris. Per què? Doncs perquè aquesta exigència de la integració significa haver de desintegrar tota la constel·lació de discursos i d'efectes i d'imatges amb les quals ja arribes a la societat que t'acull. I aquesta integració en una altra constel·lació significa desfer-se, desmuntar-se per dintre. Amb això acabo. Aquesta experiència és una experiència profundament traumàtica. És traumàtica
per la persona que arriba a la societat d'acollida, però també és traumàtica per la societat d'acollida. Jo crec que potser per començar a integrar, ara sí, de manera més amable totes aquestes realitats socials en els nostres discursos i les nostres representacions, potser hauríem de partir del reconeixement de la naturalesa traumàtica d'aquests processos, tant per qui arriba a una societat com per qui l'acull. Gràcies.